Societat del Renaixement. És una etapa de prosperitat econòmica en la que els centres de riquesa i poder es traslladen dels castells i monestirs a les ciutats i a les corts reials. Una nova classe social apareix amb la gran empenta, la burgesia. Els músics viatgen d'un país a l'altre i desperten gran expectació i l'art comença a ser símbol de tindre riquesa i bona vida. La burgesia d'ara és la classe immediata, la noblesa, que té educació, fortuna, negocis i càrrecs a l'administració de l'Estat. Art del Renaixement. El Renaixement és un estil artístic que neix a Itàlia que acompanyava l'humanisme. El canvi de mentalitat també es va reflectir en l'art, és a dir, l'humanisme va canviar les normes de l'art clàssic. Durant el Renaixement, l'art es converteix en un element de prestigi. Es considera que els escultors i els pintors desenvolupen un treball intel·lectual i són apreciats com a artistes. L'art del Renaixement es caracteritza pels següents trets. L'ésser humà es converteix en el tema central dels artistes. Es considera la natura i l'individu com un tot harmònic, perfecte, i se'l representa ressaltant-ne les qualitats estètiques. Els artistes del Renaixement pensen que el món està sotmès a regles i convencions que li donen bellesa, harmonia i proporció. Es recuperen els models de l'antiguitat clàssica i pagana. Els artistes representen la figura humana. Els cossos es representen nus i hi ha un gran interès en captar els sentiments de l'ésser humà. Es tracten els fets històrics i mitològics i es continuen treballant temes bíblics. El mecenatge és un tipus de patrocini que s'atorga als artistes literaris o científics a fi de permetre'ls desenvolupar la seva obra. Històricament ha representat una forma important del sosteniment de la producció artística, en permetre el desenvolupament d'obres no orientades a la seva circulació mercantil.